Santa Eulàlia, un poble, una gent. Aquest és el títol de l'àlbum de cromos del nostre municipi. Aquesta iniciativa sorgeix del grup impulsor del projecte educatiu de poble i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i de Ronçana Comerç Actiu. Per tal de completar l'àlbum, que és totalment gratuït, caldrà adreçar-se a les entitats col·laboradores en el projecte i demanar el cromo corresponent. Amb aquesta proposta es pretén incentivar la participació ciutadana i recuperar l'ambient del poble. Ja es pot completar l'àlbum de cromos col·leccionable Santa Eulàlia, un poble, una gent. La publicació explica part de la història del municipi a través d'entitats, escoles, festes populars, oficis antics o masies antigues. En total són 72 cromos que provenen d'una selecció de fotografies, algunes inèdites que han cedit veïns i entitats. Passejant pel carrer i de manera gratuïta es podran obtenir les peces necessàries per enllestir l'àlbum. De fet, aquesta és una de les finalitats del projecte, recuperar l'ambient de poble, estimular la participació ciutadana i alhora reforçar el sentit d'identitat i de pertinença a Santa Eulàlia. Saber què és el nostre poble, quines entitats hi ha, quins centres educatius. Una miqueta era doncs, que tothom, tant la gent que hi viu des de sempre com els que han vingut després, com els que han vingut fa poc, doncs puguem saber una mica doncs, què és Santa Eulàlia i quines coses hi ha. L'àlbum es pot aconseguir a l'Ajuntament o a la fàbrica i el procés per completar-lo és senzill. Dins de la publicació ja hi ha els 30 primers cromos i una butlleta de control que permetrà obtenir la resta. El que caldrà fer és adreçar-se a les botigues, empreses i entitats que apareixen a la darrera pàgina de l'àlbum. Cada establiment que s'identificarà amb un distintiu repartirà un cromo numerat. La majoria es podran recollir de dilluns a divendres en horari comercial. L'alcalde o la regidora d'Educació repartiran l'últim. La col·lecció comença ara i acaba el 28 de gener. Qui finalitzi l'àlbum abans d'aquesta data participarà en el torneig de vals de compra en els establiments que participen a l'activitat. El grup impulsor del projecte educatiu de poble apadrina aquesta iniciativa, que compta amb la col·laboració de l'Ajuntament i Ronçana Comerç Actiu. L'empresa S'Imagina han donat forma a l'àlbum que han subvencionat la Generalitat i la Diputació de Barcelona.